bones festes! Us desitgem un feliç 2021! Des de l'Associació de Botiguers i Comerciants de Mollà, us desitgem bon Nadal i bones festes! I un 2021 ple de salut i bons canvis! Bon Nadal! Bon Nadal a tothom! Per aquestes festes, el nostre desig més important aquí, a Sant Quirze, és que estiguem molt feliços. Bon Nadal i bones festes a tothom! Us desitgem un molt bon Nadal! I bon any nou! I Sant Esteve! I Pasqua per bon vinyó! Jo dino a Castellterçol. Jo compro salut a Castellterçol. I jo també. Des de l'Ajuntament de Calders us volem desitjar un bon Nadal i unes molt bones festes. I que el 2021 ens porti tot allò que aquest 2020 no hem pogut fer. Moltes gràcies a tots i que tingueu unes molt bones festes de Nadal i una millor entrada del 2021. Bon Nadal a tothom! I recordar que consum de proximitat és consum de qualitat. Us volem animar a viure aquestes festes amb responsabilitat i seguretat. A les portes de Nadal, desitjar-vos molt bones festes i recordar que estimar també vol dir donar seguretat i donar vida. Que tingueu tots unes bones festes, que tingueu tots un bon Nadal.